T'has cregut que aviat em domaràs? No sé què penses. Ja saps que tot això que fas a mi no em tempta. I si dius que encara ho vols provar, mira què vull avisar. Jo no em deixo muntar, em té el meu joc. Sortir del davant, sol brau i sol foc. Deixeu-me tranquil, a veure si enteneu. Ja és hora d'acceptar la veritat, deixeu-me en pau. Molt bé, ara em toca a mi. Això només és el joc que jo sento. Aquí no s'entra sense trucar i t'ho adverteixo. Sortiu del davant, a veure si enteneu. El tren ja s'ho comença a...